Hola, xics, com esteu? Bé, a veure, us puc demanar un aplaudiment per veure que això ha començat un poc? Moltíssimes gràcies. Bé, a veure, avui sembla que jo faig de mestre de celebracions, així que, estimades pècores, estem així reunides per a celebrar l'edició valenciana d'este llibre. Esta fita és obra i gràcia de la periodista i traductora Susana Ligero, que no sé si està per ací, no? En veritat no està Susana avui, veritat? Beneïda siga la seva ànima i per descomptat ja d'esta icona que és el seu autor, comunicador, periodista, autor d'este meravellós assaig que és Cristo Casas. Per favor, un aplaudiment també per a ell. Christopher, com estàs? Bueno, més que icona, emoticona, no? Sí, emoticona. Emoticona, cara trista. Bueno. Estic bé, moltes gràcies. És la segona vegada que estic així a la repartidora presentant Males Pècores. La primera va ser en una altra llengua, de la que avui no parlarem. Avui no parlarem d'això. I bé, això, moltes gràcies València per acollir-me. No molta gent ho sap, però jo en realitat soc d'ací. O sigui, i sempre és un plaer tornar a casa i poder parlar també una mica del que estic treballant fora de València i compartir-lo amb tots vosaltres. I també moltes gràcies a tu per presentar-me i, òbviament, a Sembra Llibres per fer la millor traducció d'un títol, que no va ser idea meua, sinó de Susana, que s'ha fet mai. Bé, a veure, és que hem de fer alguns agraïments, en primer lloc a la llibreria repartidora, així on estem, uns dels nuclis culturals de Benimaclet, com ben sabeu, i també a Sembra, editorial d'esta traducció, per organitzar este sarau, i jo particularment perquè m'han donat l'oportunitat d'estar així amb vosaltres i presentar este llibre i fer el primer podcast en viu per a Triste Content, que també és una alegria brutal. I tia, mira que intentem lluitar per trencar l'estereotip de que les famílies queer som estranyes i tal, i així estem. Una tia de Conca, una murciana, parlant en valencià sobre un llibre que va de defensar que te claven un puny pel cul. O sigui, és que jo ja no sé què fer, quantes coses per a lluitar per l'alliberament sexual. Una cosa, tenim moltíssima competència, perquè totes les mariques bones estan a Benidorm, a la mateixa. Tenim també un altre esdeveniment en la Bangarang, que ve un altre podcast famosíssim, que no anem a anomenar tampoc avui, però que estaria molt bé que nos convidaren. Perquè no han pagat, que si pagaren. No han pagat. Este llibre ja es va presentar en una altra llengua en este espai fa més d'un any. Clar, és que me queda preguntar-vos, d'ací del públic, quants no s'heu llegit el llibre encara? Hòstia, n'hi ha uns quants! Estaré interessat en la traducció. A veure, lo de clavar-se el puny pel cul no és un spoiler, és a dir, no és una narrativa, no és primera persona, és un assaig, val? Comencem així, clar. Eso serà tu opinió. Serà tu opinió. No és 50 ombres de Grey, val? En fi, però jo crec que ja toca un poc anar a la mandanga, val? Al llibre en si mateix. De fet, ja es va presentar així, com he dit, i este esdeveniment estava programat per al novembre. Ja sabeu que era obligatori ajornar-ho per el tema de la Dana. Tu has fet 1 milió d'entrevistes ja parlant d'ell. Te queda alguna per dir? No, de fet avui estaré callat i només parlaràs tu. Jolín, no, Christopher, me tens que tirar una mà. Però, a veure, dins de les coses que jo pense que tu encara no has mencionat, és que molts haureu notat que la traducció Males Pècores no és una traducció literal de l'expressió mariques males. I jo, Christopher, després de llegir-me aquesta traducció vaig adonar-me de que n'hi ha una explicació molt bonica darrere i jo volia començar deixant-te que explicares un poc per què no has optat per aquest títol traduït de manera literal. Bé, abans que res, només dir que m'està fent el naming, o sigui que... Efectivament em diuen Christopher, m'acabes de treure de l'armari, perquè ens coneixem de fa 10 anys, vam estudiar junts a la Universitat de València. Exacte, som de la mateixa cinquena. Sap tots els meus secrets. I la segona és per què Males Pècores i no Marietes Roïnes, Marietes Dolentes, Marietes i totes les coses que vam barallar amb la traductora Jan Mercè, que és l'editora de Sembra Llibres.
El primer punt és perquè Marietes Ruïnes sona fatal. Un poc. I crec que ja era prou motiu per no agafar aquesta traducció. El segon punt és perquè ens costava molt trobar un terme com mariques males que tingués totes les connotacions, no? I tot el sentit que hi ha afegit en aquesta expressió en valencià o en català, per una explicació molt senzilla. És que si la llengua que s'utilitzava per oprimir i per marginalitzar era el castellà, aleshores és normal que no existís en valencià un terme per oprimir o marginalitzar a les marietes, no? Que seria el nom més aproximat. Aleshores, un dia, quan ja portàvem 2 o 3 mesos que estàvem traduint tot, menys mariques males, el llibre estava ja marcat en vermell en l'esborrany de traducció, m'arriba un correu de Mercè, l'editora, i diu: Cristo, es dirà males pècores. Tu sabràs com t'ho fas, sí. Tu sabràs com ho expliques, si vols escrius un pròleg, però males pècores és el terme ideal, he tingut una il·luminació i es dirà aixina. I la veritat és que vas dir, has tingut una superil·luminació, és que mala pècora, tot i que no siga per definir a un home que té sexe amb altres homes, sinó a una dona dolenta, exacte, té totes les connotacions i tots els dobles sentits de marica mala, només que en lloc d'aplicar-se a homes, s'aplica a dones, no? I com Mariques males / males pècores era un assaig que sobretot reivindicava una política postidentitària, una política en què ens deixem de pensar la transformació per a individus concrets i pensem la transformació per a què podem tenir en comú entre totes, independentment de qui som o com ens identifiquem, no? Quines lluites podem compartir, l'habitatge, la precarietat laboral, la immigració, el racisme, no? Vaig dir, té tot el sentit que la traducció al valencià no parle explícitament d'homes que tenen sexe amb homes, sinó que construïsca este pont amb les males pècores o amb les males dones, no? Perquè al final el que es castiga en un home que té sexe amb altres homes és la feminitat. Exacte. I la homofòbia envers els homes o les persones que s'identifiquen com a homes o envers les persones que haurien de ser homes és misogínia bàsicament aplicada contra un cos que ha traït la masculinitat, no? I en aquest sentit, que males pècores i mariques males siguin termes intercanviables ens semblava una aposta política precisament per aquest postidentitarisme i per poder construir coses des d'allò que tenim en comú tota la classe treballadora en la seva diversitat i no des d'allò que ens separa, que puguen ser les nostres identitats, que és una cosa que s'ha estilat molt en política, en discursos i en activisme durant els últims 15 anys, però que jo crec que ja està una mica caduc i que ens està portant a un cul de sac. Exacte, a mi me pareix que és un títol que a més parla molt d'un eix central en el teu llibre, que és la consciència de classe. A mi me pareix que Males pècores, que no al·ludix tant a la identitat sexual de gènere i tal, al·ludix molt al tema de la classe obrera i que és una bona introducció. Jo vos recomanés sobretot que vos llegiu el pròleg perquè n'hi ha una part d'història personal que m'agradaria que la gent sapiguera, encara que no ho conega en esta entrevista, però així ja se compren el llibre i paguen un poc més. Christopher... Bueno, el resum és que la pitjor pècora que he conegut en ma vida és ma mare i el pròleg està dedicat a ma mare per ser una dona dolenta, una dona roïna, una dona que mai va complir amb el que s'esperava d'ella, i no per res, sinó perquè és una dona de classe treballadora que va fer el que calia per sobreviure i per treure endavant els seus fills, i que moltes vegades el que fan les dones i el que fan també els pares de família de classe treballadora per treure endavant els seus fills no és la cosa més respectable ni tan sols la cosa més legal, però crec que és una cosa més que legítima, no? I jo, si me permetiu, ja que he llegit este homenatge, vull donar-li aquest caliu a este pròleg que ha fet Christopher, ja quan vegeu com és la traducció, que és un afegit que aporta moltíssim a la novel·la, ja que és un homenatge, jo donaria este aplaudiment no només per les mariques, per les marietes, sinó també per les pècores que estem totes lluitant perquè assolim l'eixa igualtat de drets. Així que, per favor, o sigui, de veres, gràcies per mencionar això. Christopher, jo no sé si t'han dit una cosa pareguda a la que jo te vaig a dir ara amb el teu llibre, però jo crec que és una sensació prou comuna de tots els lectors. Este llibre és un poc una guia per a mostrar, per a assabentar-se de com està la lluita LGTBI en la gent de la teua cinquena, la meua, però sobretot avui en dia. No t'han dit alguna volta, mira, és que si te llitges Males pècores sabràs un poc on estem.
Bé, el llibre és veritat que de 6 capítols que té, potser els 3 primers vinguen a ser un repàs de què ha estat l'activisme queer, l'activisme LGBTI a l'estat espanyol des dels anys 70 fins al dia d'avui. Quan me va arribar l'encàrrec, la proposta de fer aquest assaig de Paidós, el que em deien era trobem que el matrimoni i l'adopció homoparentals són unes lluites que ja estan com molt mastegades i que ja tothom les ha paït. Llavors, què podem respondre a la pregunta aquesta de si ja podeu casar-vos, què més queréis? Que jo crec que tota persona queer l'ha escoltat alguna vegada en la vida. I jo vaig dir, ostres, em sembla molt interessant fer un assaig sobre què podem demanar més enllà del matrimoni i de la família heteronormatives, que és l'única cosa que havíem conquerit fins ara, però crec que abans hem de fer un repàs perquè jo no soc adanista, jo no he inventat res, vull dir, jo crec que el col·lectiu LGBTI existeix des de fa segles i que hi ha hagut lluites molt interessants que s'han quedat en un calaix de la història perquè van guanyar en algun moment altres propostes o altres apostes, no? Aleshores hi ha una cosa molt interessant que jo el que vaig fer va ser anar a la primera manifestació queer que va haure a l'estat espanyol el 1977 per les Rambles de Barcelona, quan només feia 2 anys que s'havia mort el iaio. El nostre Stonewall, ho dius tu. El nostre Stonewall. Sobretot també vaig intentar molt de fugir d'aquesta narrativa americano-centrada, anglocentrada, on només ens podem explicar les coses LGBTI o queer des dels Estats Units o des de les pel·lícules que veiem a Hollywood, que no tenen res a veure amb la realitat aquí arrelada al País Valencià o a la península. I en aquella manifestació de 1977 hi havia reclamacions que, si les llegim avui en dia, ens semblen futuristes, no del passat, no? Era una manifestació que van convocar 2 col·lectius que estaven en la clandestinitat, un era el Front d'Alliberament Gai de Catalunya i l'altre era l'LSD, un moviment també de lesbianes liderat per Empar Pineda, i en total sumarien 50-60 persones en clandestinitat, no? Però aquella manifestació van llaure, segons fonts policials, que ja sabem que sempre van cap a baix, i si no podem veure el que ha passat en les manifestacions contra Amazon a la Dana, van haver-hi 5.000 persones per les Rambles. Una manifestació que havien convocat 40 persones en 1977, quan encara no s'havia fet ni la transició democràtica. És una barbaritat per aquest moment. Sí. I les proclames tenien un decàleg i hi ha coses com més tobetes o més de sentit comú a dia d'avui, però hi ha coses que em cridaven molt l'atenció, que és que no demanaven el matrimoni igualitari, demanaven l'abolició de la família. No demanaven feina digna per tothom, no? Demanaven abolició i qüestionar el treball. I no demanaven no sé, habitatge específic per a persones LGBTI, sinó habitatge per tothom de la classe treballadora. No era una manifestació identitària, perquè tot i que estava convocada per persones LGBTI, el que proposaven les polítiques que demanaven l'horitzó en comú que dibuixaven era un horitzó que interpel·lava a tot el món. I crec que aquesta és la clau com 2 col·lectius de 40 persones van aconseguir sumar 5.000, perquè en aquella manifestació, on òbviament s'estaven demanant drets per les persones LGBTI i que s'abolís la llei de vagos i maleantes, que es va abolir al 81 i es va començar a demanar que s'abolirà d'aquelles que era una llei per la qual podies anar a presó simplement per ser una persona LGBTI. En aquella manifestació es van sumar sindicats de treballadors, en aquella manifestació es van sumar les associacions veïnals de Ciutat Vella, del Raval, del malament anomenat en aquelles barri xino, es van sumar les treballadores sexuals, moltes d'elles dones trans, persones de les que avui en dia, des dels moviments LGBTI i queer més institucionalitzats, des de la PSOE, des de llocs així, tobets, s'avergonyeixen d'elles, no? I neguen que les treballadores sexuals siguin part del col·lectiu i neguen que les dones trans van liderar les lluites pel col·lectiu. Tots aquests col·lectius, que en principi no eren els convocants, se van sumar a la manifestació i van fer que sumessin 5.000 persones. I per mi la clau era que el que estaven demanant era drets per tothom. Amb una mirada LGBTI, innegablement, però els drets eren per tothom, no? I amb el llibre el que intento és una mica recuperar aquest esperit i pensar avui, en 2025, què és el que podem demanar des dels col·lectius LGBTI que interpel·le tothom? Què és el que podem demanar que 100, 40, 50, ara ja no, potser són 4.000, 5.000 persones LGBTI activistes organitzades, però aleshores segur que si montem una manifestació podem arribar a 100, 200.000, 300.000 o 400.000, com per exemple les manifestacions pel dret a l'habitatge que han estat històriques a Barcelona, a Madrid i aquí a València en els últims mesos. No? Sí, la veritat que és una manera de que tot això ja formi un grapat de col·lectius que puguen lluitar per aquests drets. Però jo, més enllà, Christopher, com jo pense que ja molta gent coneix molt aquesta obra, se va publicar al setembre del 2023, no m'equivoco, de veritat. Doncs, clar, jo el que he decidit fer també un poc per aquesta entrevista és arreplegar un poc algunes situacions
en les quals males pècores ha servit o per a explicar alguna cosa o per a fer algun debat, almenys en el meu cercle més proper, que jo crec que pot ser paregut al que tenim així en esta llibreria. Mira, la primera. Estava jo, abans de llegir-me el teu llibre, val? Parlant amb un xicón que em parlava del seu procés d'abraçar la seva identitat i em deia: mira, jo ja he vist que em veig supergay i estic supercontent de veure'm supergay, saps? Perquè això significa com que jo estic, saps, ja abraçant un poc la meva identitat i que ja no estic en eixa homofòbia interioritzada i tal. I jo li vaig dir: hòstia, jo veure'm supergay a l'espill no és una cosa que diga jo que me pose molt content, perquè estic més en eixe moment en el que utilitzàvem el terme maricó, això, per l'apropiació de l'insult i per a resignificar-ho i tal. Clar, després jo me lleig el teu llibre i veig eixa com ho direm, categorització, enumeració de terminologies, com ho diries tu? No ho sé, repàs semàntic als noms del col·lectiu. Tio, i ho vaig veure tan clar que se ho vaig donar a este xaval setmanes, mesos després, i li va flipar, se va clavar el llibre pel cul. I és superútil, no sé si este debat moltes voltes t'han dit: oye, el teu llibre és molt útil per a esclarir aquestes coses. A mi m'agradaria, si pot ser, que entrar un poc en esta categorització, és que a lo millor esto va pa story després. Llavors, que explicares un poc, perquè molta gent diu, ho deixa molt clar, Christopher, perquè pècores, maricones, homosexuals, gais, sobretot perquè el terme de gay, que jo he tractat moltes voltes amb el tema de l'apropiació del pinkwashing, és molt interessant. Quina és aquesta categorització, Christopher? Sí, el primer capítol del llibre és un repàs una mica de quins diferents noms han tingut els homes que practiquen sexe amb altres homes, o els homes que tenen ploma, no? Perquè també no parle només de pràctiques sexuals, sinó que jo aposte perquè un marica pot ser també un tio hetero que té molta ploma i que no compleix amb els estàndards de masculinitat. No? Al final un marica és un home fracassat, és una persona que no arriba a ser l'ideal d'home masculí que s'espera d'ella. No? Faig un repàs de com arriben els diversos termes més populars que hem tingut. Comença pel terme homosexual, que en principi la gent pensa que és un terme respectable, etc. Però homosexual és un terme que apareix al segle XIX dintre de l'acadèmia alemanya, de l'acadèmia mèdica, i fins a aquell moment els homes que mantenien sexe amb altres homes podien ser categoritzats com a sodomites, ¿vale? Però la sodomia era un pecat, no era una identitat. O sigui, tu estaves sent sodomita durant el temps que estaves donant-li a algú pel cul o que t'estaven donant a tu pel cul, però la resta del temps no eres identitàriament un sodomita. És que a mi me faltava sodomita, o sigui, jo crec que en aquesta categorització que tu fas falta anar-se cap a la Bíblia i dir, primer sodomita. Primer sodomita, exacte. Però després va anar homosexual. Clar, llavors, a partir del segle XIX passem a dir-los homosexuals, que ja és identitari perquè passa de ser un pecat o un delicte que comets puntualment a ser una malaltia que tens tu crònica al teu cos i que sempre ho seràs. No? És una primera essencialització, és aquí on neix la visió identitària de les qüestions LGBTI. No? Però no deixava de ser un terme imposat per l'Acadèmia Mèdica, que a més ens deia que estaven malalts i que era una malaltia crònica. Durant els inicis del segle XX això va assentant-se, va acceptant-se, etc. I aleshores arriben els anys 60-70 als Estats Units, no? Una societat per oposició a la societat de preguerres europea, que era molt de la il·lustració, una societat que és més del consum. I el que fan és dir, no, això que primer va passar de pecat a malaltia, ara ha de passar de malaltia a nínxol de consum. El que et defineix com a gay... És un target comercial. Exacte. Passem de pecadors a malalts i després passem de malalts a consumidors. Shanghai Lili, que en paz descanse, deia al seu assaig El fin de Chueca o La muerte de Chueca, no me'n recordo ara com es diu l'assaig, deia si mujer no se nace, mujer se hace, no? Que deia Simone de Beauvoir, gay no se nace, gay se compra. I efectivament crec que la categoria gay ens ha definit moltíssim sobre allò que podem consumir, sobre aquella cultura que suposadament s'ha predissenyat des de la indústria musical, des de la indústria cinematogràfica, des de la indústria literària, per a ser consumida per homes amb ploma, no?
Cher, Madonna, musicals de Broadway, aquestes coses. Vull dir que no és criticable, que està bé que si us agraden, doncs mira, guilty pleasure. Però és un nínxol de mercat i estem definits per la nostra capacitat de consum. I això ha portat, paradoxalment, a un estereotip que és homòfob, que és el DINK, Double Income, No Kids, que vol dir que les parelles de gais, com que no es reprodueixen, tenen molta pasta i... Això és homofòbia. Tenen molta pasta i se la poden gastar en consumir més, en tindre una casa més gran, etc. I de fet, quan arribem ja al 2006 a l'estat espanyol i comencem a constituir famílies homoparentals, però que parteixen d'un estereotip, d'una estructura familiar heterocentrada, no? Unes famílies a imagen i semejança de la família bíblica, el que s'espera d'elles és que siguin famílies riques, és a dir, el que s'espera d'elles és que els homes mariques que formen aquestes famílies ja no són perruquers, ja no som estilistes, no, ara ja no som travestis, ara som arquitectes, dissenyadors d'interiors, coses així com liberals, amb molta pasta, metges, molts metges, gent que acumula pasta, gent que es pot casar, gent que pot formar una família mitjançant l'adopció o mitjançant altres pràctiques que no aprofundiré ara mateix, i gent que pot perpetuar una herència i que pot perpetuar l'acumulació de riquesa. És a dir, el valor que té la família homonormativa és que permet perpetuar-se al capitalisme. L'únic motiu pel que ens han deixat casar-nos i pel que ens han deixat formar famílies és perquè podem ser productives. I davant d'aquesta categorització i d'aquesta evolució, jo dic, anem a veure com ens deien abans de ser el subjecte perfecte del capitalisme rosa. I com ens deien? Doncs maricón, marica. I quan busques la primera vegada que apareix marica en un diccionari de la llengua castellana, és en el diccionari de Jovellanos del segle XVII, on diu marimaricas o marietas, dícese de aquel hombre que, por sus desenvolturas de mujer, es incapaz de trabajar. I jo vaig dir, sí soy, jo no vull treballar. Sí. Per tant, em sembla una definició tan no voluntàriament o tan involuntàriament anticapitalista, abolicionista del treball, abolicionista de la família i sobretot abolicionista del gènere, perquè què n'hi ha més maco que un home en desenvoltures de dona, una dona en desenvoltures d'home, perquè a baix hi ha marimacho, dícese a la inversa de la mujer con desenvolturas de hombre. Em sembla una definició meravellosa que podem recuperar per fer front a aquestes categories que se'ns han imposat des de fora, com és homosexual, que ens han obligat a dir-nos així l'acadèmia mèdica, o com és gay, que ens ha obligat a dir-nos així el capitalisme rosa, no? o la cultura de mercat anglocentrada. Per tant, per això reivindique maricas a la versió en castellà i pècores, que seria una mala dona, una dona que no es reprodueix, una dona que és soltera fins l'última... No? Fins la mort, una dona que viu en els seus gats, una dona que és casquivana, una dona que és puta, tot això és una mala pècora, no? Una dona anticapitalista. I que bonic està que estem en la mateixa línia, perquè jo estic ja que estem en fites, saps? Perquè jo tenia preparada un parell i mira, estàvem parlant de la mateixa situació, perquè tu, quan en el llibre fas un lligam i amb una reflexió de la transactivista marxista Jules Gleason, deia que veia la família com un model de reproducció de les forces de producció capitalista, i tu afegisses. En el moment en el que les parelles homosexuals passen a casar-se i a reproduir-se, institucionalitzant les cures i procedint a l'acumulació de recursos en l'exclusivitat del nucli familiar, per molt que continuen sent una persona que mantenen relacions amb altres persones del seu mateix gènere, conceptualment passen a ser indistingibles de la unitat cis-heterosexual. Perquè és de veres que és molt interessant pensar en que el model de família que nosaltres estem perpetuant en realitat és un model de perpetuació de les forces de producció capitalista. És a dir, portem el nostre model de família, sabem tots que ve de l'edat mitjana, quan teníem terres i sabíem que tindre fills era una força de treball per a continuar reproduint-nos, i ajuntar-nos en parelles i matrimonis era una manera de que aquestes terres se doblaren i tingueren més terrenys. I és de veres que aquesta reflexió dins del model de consciència obrera i de relacions mariques és molt interessant. Esta persona ens està boicotejant mogolló l'acte. És Carmen Calvo. Podria ser. No, i parlant de Carmen Calvo, ens queda un poc el terme de queer, que ha estat molt en l'eix del debat últimament, perquè tu també, després de parlar no de sodomites, però d'homosexuals, de gay com a objecte de consum, parles com a el terme de
queer com una cosa, com un núvol de pols que està encara per posar-se, perquè dins de lo queer encara n'hi ha dues coses. La migroïna és que les coses no estan del tot definides dins del queer, però també que tot és possible dins de lo queer. Sí, exacte. Sobre la reflexió anterior m'agrada molt a Meluna, que diu que ens hem equivocat, és una autora transmarxista, que diu que ens hem equivocat definint el treball productiu com aquell que es fa a la fàbrica i el treball reproductiu com aquell que se fa a la família. En realitat és a la inversa, perquè el treball que es fa a la fàbrica per portar un sou a la casa és el treball reproductiu, és el treball que ens permet alimentar a les criatures, és el treball que ens permet dotar-nos d'una llar, dotar-nos d'un espai perquè la família es reprodueixi, no? És aquest el reproductiu. En canvi, el productiu és el que es fa a dintre la casa, perquè el fet que quan tu acabes de treballar i estàs cansat, arribes a casa i hi ha una dona esperant-te que amb negació cuidarà de tu, és el treball que et permet tornar a ser un treballador al dia següent que tenia el menjar fet, que ha descansat, no? I sobretot perquè el principal producte del capitalisme no són ni cotxes, ni iPhones, ni xarxes socials, ni televisió, ni podcast, ni cap producte així. El principal producte del capitalisme és la següent generació de treballadors i treballadores i la fàbrica que la produeix és la família, no? I com a productes essencials dins de la família, les cures. Les cures, totalment. Clar, és que en realitat aquest objecte de producció està en les cures. Està en les cures, totalment clar. Les cures són la feina, i a més no remunerada moltes vegades, que permet que es continuï reproduint la roda capitalista. I parlant de queer, jo dic que efectivament hi ha un punt en què queer no ha definit encara res i hi ha un punt que també critica que queer és una paraula que en valencià no significa res, perquè és una paraula que com gay o com vaig ve del context anglosaxó i no significa res per nosaltres. Tot i així té una cosa molt maca per mi, que és que no té per què definir res. Com que és una aposta postidentitària, crec que queer ens permet que es puga sentir identificada qualsevol persona que sent que està en les marges. I això vol dir que no cal ser una persona LGBTI, que és que ser una persona migrant racialitzada en situació irregular a l'estat espanyol també pot ser queer, que és que ser una persona discapacitada també pot ser queer, i de fet hi ha molts estudis que es diuen ja els estudis CRIP, que estan inspirats en les teories queer però aplicades al cos discapacitat, no? I també queer permet que puguen conviure en un mateix cos moltes vegades. A mi de vegades em deien, quan començava amb el meu activisme marxista queer, em deien, però això és tu que eres, més gay o més classe treballadora? I era, no, és que no ho enteneu, jo soc 100% gay i 100% classe treballadora, és que tot conviu en mi, no? I de fet una cosa no la puc entendre sense l'altra, perquè la meva experiència com a persona de classe treballadora està condicionada per la meva expressió de gènere en ploma, i la meva expressió de gènere en ploma està condicionada per la meva condició de classe treballadora, perquè si jo tingués ploma però fos ric, doncs em podria defensar de la gent que m'assetja amb advocats i pagant i posant diners pel mig, o possiblement no m'assetjarien perquè saben que tinc més poder que ells, que tinc més diners que ells, o probablement no m'assetjarien perquè el meu pare és qui està donant-li feina als seus o qui està donant-li feina a ells, no? Hi ha unes relacions de poders de classe que segurament amortiguarien o farien més fàcil la meva experiència com a gay. Però com no tinc diners, doncs no soc gay, soc maricón, no? En aquest sentit, queer crec que permet aquesta possibilitat de conviure moltes identitats. I després hi ha un assaig que recomane molt i que vaig llegir després de Mariques Males, de Males Pècores, malauradament, que es diu Cruising Utopies, que s'ha traduït, el nom és molt maco, Cruising Utopies, perquè fa al·legoria al cruising, que és la pràctica sexual amb desconeguts en l'espai públic. Perquè així no ho coneix ningú, el que és el cruising. No coneix ningú el que és el cruising, com no coneix ningú el que és el fisting. Però... Aquestes cadires són incòmodes, veritat? Però és un assaig molt maco que diu que no ens hem d'obsessionar amb que queer significa res, que lo potencial, lo bonic, lo polític de queer és que siga un futur que mai aconseguirem arribar a ell. Per què? Perquè això vol dir que a diferència amb el matrimoni o a diferència amb l'adopció, que són fites a les que hem arribat i una vegada hem arribat a elles mos hem acomodat i ja no demanem res més, com a queer mai arribarem, sempre ens deixaran ganes d'arribar més lluny, sempre ens deixaran ganes de continuar a ampliar horitzons, no? I en aquest sentit jo aposte per queer, tot i que no significa res, com una eina de futuribles, com una eina per imaginar altres presents possibles diferents a aquest, però no com una eina que sigui desitjable, que es digui, no, jo m'identifico com a queer i mis pronombres són queer, queer, queer. No, això no és de lo que va queer. Això és identitarisme i això és la política LGBTI que hem de deixar enrere. Exacte. A veure, és que jo no sé si tu estaràs d'acord amb mi, Christopher, però a mi és que el que me pareix és que el sistema és molt incòmode per a ells no poder definir-nos. La indefinició incomoda, però
sobretot perquè no podem definir-nos com a objectes de producció i aleshores com a consumidors, en realitat. De fet, parlant del tema del consum, del tema del terme gay com a target comercial, així n'hi ha una cosa que, de fet, està d'actualitat un poc a València, jo ho he tractat en el meu canal, que és el tema de que, en realitat, està tan sumament definit el concepte de cosa de consum per a gais, festes per a gais. No sé, és que clar, és que ens sembla molt estrany això de que diguem una festa per a lesbianes que queda ara només una a València, que fa poc que va tancar el Planet, que era l'únic local, però clar, és que la resta de lletres del col·lectiu és com si jo ara vos dic no, és que vaig a organitzar un creuer per a intersexuals, és com, hòstia, és que sona marciana la cosa. I jo no sé si anem a continuar en esta deriva, Christopher, de que el tipus de consum per a gais s'esté capitalitzant d'esta manera tan extrema i la resta de lletres del col·lectiu se dilueixen. No dic, en realitat funcionem dins d'una societat capitalista, que funcionaren com a target de consum podria també tindre alguna conseqüència, almenys a nivell de visibilitat, però el que estem veient és que amb l'avanç de l'ultradreta, estos governs en coalició que a voltes són tan estranys perquè han de jugar a ser els advocats del dimoni, en realitat el que estem veient és que cada vegada més el terme gay, les polítiques pro-gays o pro-LGTBI són polítiques de pinkwashing, simple i llanament. Sí, sí, totalment. Bueno, jo també he de dir a la resta de sigles que tampoc és una experiència massa desitjable ser l'objecte de consum del capitalisme per excel·lència, però dit això, clar, jo entenc que moltes vegades aquests espais d'oci poden semblar, dintre del caos que vivim fora, dintre d'una homofòbia potser creixent, dintre d'un sistema de molta incertidumbre, una discoteca gay és com, ostres, un safe space, no? Un espai segur, un espai on puc ser jo sense por a el que està passant fora, a Amazon i a Vox, a Trump, a Elon Musk, al declive de Twitter, el que siga. No? És com, ostres, tinc aquests espais on socialitzo només amb altra gent com jo i aquí em puc sentir segur. I això pot ser desitjable fins a cert punt. Què passa? Que això també és atrinxerar-nos i això també és conseqüència d'una política d'extrema dreta. O sigui, el fet que tu vagis a aquests espais només perquè són els espais on te sents segur és perquè la dreta, l'extrema dreta, l'homofòbia ha definit ja aquests espais com un gueto on tu has de quedar-te allà tancat sense molestar, no? Aleshores, tot i que jo entenc la necessitat de seguretat i jo entenc que també tenim dret a divertir-nos i a ballar i tenim dret a eixir una nit i no pensar sempre i estar sempre polititzant-nos, no? Perquè a més això porta a una amargura horrible, tot i que jo he de dir que res m'amarga més que un concert de Soraya Arnelas i aparentment això és la cumbre de la cultura gay a l'estat espanyol, però bueno. Per sortir d'esta... Per eixir d'esta... Disculpeu, que visc a Barcelona i és un defecte que tinc. Per eixir d'aquesta... Citant a Maria José Catalán. Per eixir d'aquesta amargura i constant vida política jo entenc aquests espais. Però la qüestió és tant que si nosaltres volem conquerir drets, hem d'eixir de la trinxera. I si nosaltres volem conquerir drets, hem de poder ser obertament LGBTI fora de les discoteques gais i fora del planeta. Jo la veritat és que em vaig quedar en el Mos d'Eva perquè fa 10 anys que no visc així, però... Hòstia, tio, t'has quedat en un espai molt... No sabia ni el que era planeta. Que estava molt lluny ja, I crec que lo desitjable no és tant que tinguem espais per a socialitzar exclusivament entre persones queer, tot i que poden ser necessaris puntualment, que lo desitjable és que els espais de socialització genèrics, com les falles, com qualsevol discoteca de València, no sé, la 3 tampoc no existeix, és que sóc un iaio ja. Tete, ja hi ha falles gais, n'hi ha mogolló de falles gais. Ja, no, però això és el problema, que n'hi ha falles gais. No hi ha gais a totes les falles, no, saps? No, M'expliques? Sí, això és de veres, però jo moltes voltes estic en plan de, és que ja comencem a fer el tour de les falles mariques. Exacte. És a dir, i és una cosa important tenint en compte sí, de... La falla que té el monument de l'Isdast i tot això. Sí, no, però no, a veure, n'hi ha algun artista faller que siga hetero? Del tot, almenys, o sigui, ho sent, no vull categoritzar. I el món de la indumentària, o sigui, necessitem ja un documental de Dolores Guapa, Comunitat Valenciana. Amparigo guapa. Ah, que sí, Amparigo bonica. Amparigo, que bonica que estàs. Sí, o sigui, ho entenc, però continua reproduint el sistema del gueto. Continua reproduint, aquesta és la falla queer, aquesta és la falla LGBTI, on anem tots i estem segures perquè sabem que si anem a una altra falla majoritària mos assenyalaran perquè mos estem agafant la mà o perquè mos estem besant o simplement perquè tenim ploma o estem ballant, jo què sé,
slow-mo de Chanel amb tota la coreografia. Aleshores, no es tracta tant de tenir espais mariques, sinó d'amariconar altres espais. Es tracta de que la plaça de l'Ajuntament, que paguem entre totes, la falla d'allà, 300.000 euros, també pot ser un monument LGBTI i no té per què ser només la falla de l'Isdast en aquella falla que està en Arrancapins. No? I crec que es tracta d'eixir de la trinxera i no només de nosaltres amariconar aquests espais i ser obertament mariques o ser obertament bollos o ser uns travelos de merda en aquests espais i molestar, sinó de que la gent, en principi, cis heterosexual, perquè tot el món és cis heterosexual fins que se demuestre lo contrari, també puga trobar en això felicitat, també puga trobar en això. És que potser algú te veu ballant la puta coreografia de slow-mo, que no és la cosa més política que pots fer, però diu, pues per què jo, tio hetero, no em puc alliberar i apuntar-me a unes classes de ball? I jo què sé, i començar a experimentar amb el seu propi gènere, i començar a dubtar del seu propi gènere, de la seva performativitat de la masculinitat, perquè és que parlem molt de que ser LGBTI és una performance, parlem fins i tot molt de que ser dona és una performance perquè no es neix, se fa, però no parlem mai de que ser un tio blanco hetero és una performance que te pren moltíssim de temps i que te passes mitja vida evitant que te relacionen amb les 3 categories indesitjables per a un tio blanco hetero, que és la categoria dona, la categoria nen i la categoria marica, ¿no? Això ja ho deia Foucault, és una cosa molt antiga. Però un tio hetero lo que es todo aquello que no sea un niño, una mujer ni un marica. És a dir, has de renunciar a moltes coses per poder ser un tio hetero. Comences a renunciar, quan eres xicotet, a plorar perquè te diuen els nens no ploren, després renuncies al color rosa, després renuncies a jugar en nines, després renuncies a ballar en la discoteca quan ets adolescent i només estàs fixat en perseguir un model d'home que està destinat a fracassar. I com que, igual que les mariques mai serem mariques bones, i per això faig servir el concepte de mariques dolentes, igual que les dones mai seran dones perfectes i per això són males pècores, i males mares. I males mares, i males dones, i putes, els tios estan fracassant constantment en l'intent de ser un tio, i això genera molta frustració, i segurament darrere la violència masclista que patim la resta de persones hi ha molt d'aquesta frustració, hi ha molt d'aquesta cosa de jo voldria ballar puto slow-mo en la falla com tu, però si ho faig els meus amics se riuran de mi i me marginaran. Tia, se fa molta bola ser hetero. De veres, no sé vosaltres, jo he performat molts anys de la meva vida esta sensació i jo no se la recomani a ningú. De fet, si sou dones heteros així presents, heu sent moltíssim per vosaltres. O sigui, de veres, és una qüestió que a mi me té molt preocupat. Tinc que donar-li la volta a eixa pregunta que tu has llançat a l'aire i he de preguntar-te una cosa amb aquest assaig que ja porta per ahir rulant més d'un any. Tu me dius que és de veres que a voltes hem de recórrer a estos espais segurs per a poder expressar-nos d'esta manera que tu ens has mencionat, lliurement, sense cànons, però jo no sé si tu has notat o si d'alguna manera penses que per a algunes persones que gaudixen o que tenen com a focus del seu model d'oci anar a festes mariques, anem a dir malament, comportar-se com a mariques bones, no sé si penses que ha despertat algun sentiment de culpa després de l'assaig. De culpa no, de rebuig prou, però sí, jo crec que és una interpretació errònia de l'assaig i una interpretació errònia dels textos. Exacte. Jo no estic criticant que la teua opció individual siga anar-te'n de festa a l'Arena, aquí com es deia la discoteca d'ací? Deseo. Deseo 54, calle Pepita 54. Ells sí que paguen, no? Per mencionar-los al podcast. No són relacions públiques, però és que visca la seidia, ho sent. Després d'aquest emplaçament publicitari, jo no perseguiria una persona perquè la seva ambició personal siga anar cada dissabte a The Sitges 54, o perquè la seva ambició personal siga casar-se, o perquè la seva ambició personal siga adoptar, o perquè la seva ambició personal siga perseguir aquests models de vida. Jo no tinc un problema amb el que escull personalment cadascú, jo tinc el problema amb la família i el matrimoni com a estructura, com a violència estructural, de fet, contra les persones que no escullen aquest camí, que és molta. I tinc un problema també amb que l'activisme LGBTI, que suposadament està per defensar els drets de tot el món, especialment dels que més molesten, no dels que menys, ha optat per defensar aquestes estructures
de manera que està perpetuant la violència, sinó incrementant-la precisament sobre gent del propi col·lectiu. I un exemple, per anar més enllà del matrimoni, ja que dic que el llibre ha de parlar d'alguna cosa més que aquesta fita del 2006, que per cert, quan se va aprovar el matrimoni, un afamadíssim diputat del partit de sempre va eixir a les portes i va dir que era un gran dia per l'estat espanyol perquè per primera vegada un col·lectiu havia aconseguit tots els drets que reclamava en la seva història. Tots. Tots. No s'havia aprovat ni una llei trans encara, per dir-lo més obvi, però ja estava tot. En casar-se i tindre fills ja estava tot aprovat. Que, per cert, gent del mateix partit va dir coses tremendament racistes i problemàtiques com que Espanya és un pont entre Europa i els països àrabs i entre Europa i Amèrica Llatina, ara que m'ha aprovat el matrimoni, aquells països podran aprendre sobre progrés de drets, saps? O sigui, i això també ho va dir la presidenta de la Federació d'Entitats LGBTI de l'Estat espanyol, també. O sigui, I Sofía García Gascón, també. I Sofía García Gascón, quan no està tuitejant sobre Catalunya, està tuitejant sobre això. O està fingint un accent mexicà, molt problemàtic també. Sí. Però ja no sé per on anar. Jo tampoc sé per on anar, que havien assolit tots els drets. Xiques, sou llibres, aneu i xiu al carrer. Sí, sobre criticar a les que anem a ballar ara slow-mo en la porta de la repartidora. Però... Sí, ja sé on anava. Tinc un problema amb això com a estructura i per portar a un debat actual. Per exemple, l'assassinat de Samuel Luis és, òbviament, un fet horrible a l'estat espanyol i és horrible que te maten per ser marica, no? I que bé que s'ha pogut demostrar. Però arrel d'aquest assassinat s'ha vist en els col·lectius LGBTI, en els mateixos col·lectius que parlaven d'aquesta missió civilitzatòria de l'estat espanyol versus els països àrabs i Amèrica Llatina, una defensa d'incrementar les penes de presó quan el motiu és la LGBTI-fòbia. Una defensa, fins i tot, de que aquests 4 assassins de Samuel Luis, que són 4 assassins, i això és innegable, haurien de morir a la presó. Una defensa implícita de la pena de mort o de la cadena perpètua a un estat com és l'espanyol, on fins fa 10-20 anys la pena de mort i la cadena perpètua tenien tots claríssim i era un consens que era una barbaritat que es feia als Estats Units i algunes dictadures. Però això va començar amb el cas Marta del Castillo, on el pare de Marta del Castillo va ser una persona molt mediàtica que va aconseguir que a l'estat espanyol s'introduís, després de dècades des de la dictadura, la prisió permanent revisable, i això no vol dir que la lluita feminista no siga molt legítima, i això no vol dir que el cas Marta del Castillo sigui molt greu, i això no vol dir que no es mereixin justícia i reparació, però va introduir una política tremendament reaccionària a tot l'estat, perquè es parlava des de la passió, perquè es parlava des de no podem qüestionar el dolor d'un pare que ha acabat militant a Vox. Igual que no hem deixat que les víctimes d'ETA siguin els que facin justícia amb ETA, perquè possiblement no s'hauria dissolt la banda terrorista si les víctimes foren les que fan justícia, hem d'entendre que no podem fer la justícia LGBTI només des del dolor, des de la ràbia o com a mínim només des de quan estem en aquell moment àlgid del dolor i la ràbia, perquè acabem defensant el programa de Vox. Perquè defensar penes de presó més altes no acaba amb la LGTBI-fòbia. Està demostrat, els països amb penes de presó més altes no són menys LGBTI-fòbics que l'estat espanyol. Defensar la cadena perpètua o defensar la pena de mort no és dissuasori. Els països que tenen pena de mort, com els Estats Units, tenen un índex de criminalitat infinitament més elevat que els països europeus que no la tenen. I és perquè els crims, inclosos els crims d'odi, estan arrelats en la desigualtat i estan arrelats en una falta de pedagogia. Aleshores, el que no podem defensar és que ser LGBTI-fòbic és una qüestió cultural, és una qüestió curable, és una qüestió que es pot erradicar amb educació, amb inversió en igualtat, i al mateix temps condenar als que cometen crims LGTBI-fòbics a cadena perpètua o a pena de mort, perquè és contradictori. És dir que la LGTBI-fòbia no és curable, no és cultural, és una cosa permanent, és una cosa que no podem canviar. I jo crec que una lluita queer és una lluita per canviar el món i per transformar el món, no per perpetuar el capitalisme i perpetuar un estat, una policia i un sistema de presons que no només no erradica la LGTBI-fòbia, sinó que la perpetua i la fa més gran. Les presons estan plenes de gent pobre, no estan plenes de gent LGTBI-fòbica. No, és que jo no sé si alguna dona o alguna marica se sent més segura quan hi ha més policia al carrer. Jo no és el meu cas. I, de fet, això me porta un poc, una altra vegada, al tema de que el llibre serveix molt per a explicar moltes qüestions d'actualitat LGTBI que a voltes no estan sempre en el candelero. A veure, jo, de fet... Pot semblar molt dens, però he de dir que la cita més complicada que hi ha tot el llibre és de Batguial, O sigui, no... Sí? No. On estava la cita de Batguial en el llibre? A l'intermezzo està. En l'intermezzo? Sí. Ai,
Bueno, jo crec que és necessari a voltes un intermezzo de Batgirl, Sí. però mira, això de que el llibre és molt útil per a explicar on estem i què ens queda per fer i que tot no es va assolir amb el matrimoni igualitari. Jo, mira, vaig deixar el llibre a una persona que jo tenia moltes ganes de que ho llegirà i que jo pense que en algun moment necessitava un poc una guia per a, no sé, per a entendre alguna volta que anava brotat a casa i que això no estava per on pillar-ho. Te pots imaginar qui és? No? Pues va ser el meu pare. Ah, vale. El meu pare va veurem llegint el llibre este estiu i jo li vaig dir, papà, tira-li una ulladeta a veure què te pareix. I a mi m'ha paregut una oportunitat molt bonica, que ja me la va fer en persona, perquè me fera una ressenya. I ahir me va fer un àudio, dura 2 minuts, està disponible en Spotify, però si vols ho pose i escoltem com una persona pues això, que no forma part del col·lectiu, que pertany a una altra generació, perquè el meu pare, per la seva època me va tindre major, ojo, amb 33 anys me va tindre el meu pare, i que no pues, viu a un xicotet poble de Múrcia, pues, la impressió que li va causar. A mi m'agradaria que l'escoltares, ¿val? Crec que s'escoltarà bé des d'ací, anem a provar. Cuando mi hijo me dejó el libro Maricas Malas, la verdad es que pensé, bueno, ¿qué me puede aportar a mí este libro? Pero poco a poco, conforme lo iba leyendo, empezaba a encontrar facetas muy interesantes. Hasta tal punto que cuando terminé, se lo he recomendado a varias personas. En el Camino de Santiago conocí una pareja de chicos homosexuales y se lo recomendé. Y algunos amigos también se lo he recomendado, amigos y amigas. El libro me ha aportado algunas cosas sobre las que reflexionar. Una de ellas es que la izquierda durante muchos años ha sido machista y homófoba y no nos hemos dado cuenta. Hemos pensado que con defender los derechos económicos y sociales pues era bastante. Otra cosa que también me ha llamado la atención es que el autor encuadra en la lucha, en la labor diaria, lo encuadra en una lucha más amplia, en la que todas las discriminaciones económicas, políticas, por género, están encuadradas y todas tienen el mismo sentido. Y además dice algo muy importante, el que jurídicamente los derechos estén plasmados en leyes no permite el ejercicio de esos derechos en esta sociedad. La verdad es que me ha aportado una reflexión, un poco me ha cuestionado mis principios. Verdad es que yo he sido homófobo, evidentemente, y machista, pero bueno, así nos han educado y la cuestión es esforzarse por no discriminar a nadie en razón eso ni de sexo, ni de género, ni por cuestiones socioeconòmiques, en ningún aspecto. Eso es lo que pienso. Un aplaudiment pel meu pare, que si no me mata. Tot bonic com arriba a certa part de la societat, i no dic el meu pare, perquè el meu pare és un senyor que jo estic tan orgullós de que m'haya criat, però anar veient com a poc, tu i jo ho comentàvem així per lo bajini, deia el meu pare, jo he sigut homòfob, jo he sigut masclista, jo també. I segurament ho soc moltes vegades en present. I quanta gent queda per arribar a aquest punt i que podem anar de veres. Sobretot fer consciència, i fer consciència no només de maricons, sinó també de gent obrera i de que la dissidència no té per què ser cap motiu de discriminació, per molt que n'hi hagi alguns que vulguin encaixalar-nos en, jo què sé,
en un quadrat o en un concepte genèric. Sí, de fet, hi ha una cosa que m'ha agradat molt, que has dit, el meu pare és comunista, quan estàvem escoltant. Lo de l'esquerra homòfoba, que lo de homòfoba. l'esquerra homòfoba és un temeta en la transició. Clar, sí, però bueno, és que hi ha grans figures comunistes LGBTI, com per exemple Pedro Lemebel, de Xile, que no està reivindicat a dintre del comunisme, no? Les figures LGBTI que arriben, jo el que defense molt és que les lluites LGBTI no són lluites només per les persones LGBTI, no? Com aquella del 1977, sinó que els referents LGBTI, les polítiques LGBTI són bones per tothom, no? Jo en una entrevista, crec que va ser al País, ho vaig resumir amb tota política LGBTI és una política de classe i tota política de classe és una política LGBTI, no? I per posar un altre exemple, és l'exemple de Sílvia Rivera i Marsha P. Johnson, no? Que ens han arribat completament netes, completament higienitzades al nostre dia, i tot el que sabem d'elles és que van llençar o no una llamborda en Stonewall, perquè aparentment la llamborda aquella ni va existir, un adoquín. I el que no ens arriba és que Sílvia i Marsha eren les fundadores d'una associació que es deia Star Street Transvestite Association, que el que feia era donar habitatge, donar llar a persones LGBTI que havien estat expulsades de les seves llars perquè eren menors d'edat, havien sortit de l'armari, havien eixit de l'armari i les havien fet fora de casa, no? Avui en dia, a l'estat espanyol, segons un estudi de la Universitat Autònoma de Madrid, 4 de cada 10 persones en situació de sensellarisme són LGBTI. I això no és casual. Això té a veure amb fets històrico-materials, com per exemple, que si tu ets una persona LGBTI que és de l'armari en casa, te fan fora de casa, te neguen el dret a l'herència i per tant desapareixes d'aquest sistema que perpetua la propietat privada des del capitalisme, que és la família, que si tu ets una persona LGBTI i vas a una immobiliària i vas, per exemple, en la teua parella, moltes vegades, i això és molt freqüent, te diuen que no, perquè és que el propietari vol, ja saps, algo més tradicional, una família de tota la vida. Sí. També passa que si estàs buscant pis, per exemple, per compartir quan te'n vas a estudiar a la uni, no? Com jo quan me'n vaig vindre a València, pues ojo en ensenyar massa ploma en el procés d'anar a compartir pis en algú, que potser te fan fora els teus companys de pis o potser no t'agafen en cap pis compartit perquè no volen conviure amb una persona LGBTI. Igual que dic tot això, imagineu-vos si sou una persona migrant, una persona discapacitada, una persona neurodivergent, vull dir que hi ha molts factors, no? Però aquesta qüestió específica de l'habitatge i de lo queer està molt imbrincada, no? Amb lo queer, òbviament, de classe treballadora, perquè, insistisc, si fos una persona LGTBI rica, pues segurament em faig una hipoteca i no em menjo el cap. Però està molt vinculat, i que 4 de cada 10 persones en situació de sensellarisme siguen LGBTI, quan suposadament no som ni 2 persones de cada 10 de les que viuen a l'estat espanyol, és una cosa molt cridanera i si vos adoneu no hi ha polítiques específiques d'habitatge per persones LGBTI, no existeix i a l'estat espanyol encara passa que hi ha persones menors d'edat que queden fora de casa i no hi ha cap programa, no hi ha cap servei públic que aculli a aquestes persones i els doni un habitatge a aquestes persones d'edat, no? Sobretot perquè l'educació social, el sistema d'educació social públic de l'estat espanyol està centrat en que la família ha de mantenir-se i que la família ha de conservar-se. I moltes vegades és cert, perquè òbviament jo estic en contra de polítiques com les de la Dgaia de treure nens a la mínima, no? Però és que el que no concep aquest sistema és que moltes vegades la família és el lloc de violència per antonomàsia i que fer que la gent menor expulsada de casa torne a la mateixa casa on l'han violentada per ser LGBTI és la pitjor condena possible. De fet, moltes vegades porta a suïcidis, que parlem molt del bullying en els instituts i de com gent trans, de gent no binària se suïcida pel bullying als instituts i se'n parla poc de com molta se suïcida per la violència a dintre de la llar. Per tant, les manifestacions de l'habitatge, els sindicats de llogateres, són un moviment d'activisme que hauria de tindre com a referent a Sílvia Rivera i a Marsha P. Johnson perquè van ser pioneres en les polítiques d'habitatge per a gent desnonada. I no les tenen com a referent, igual que els comunistes no tenen com a referent a Pedro Lemebel. Igual com les lluites actuals de la FELGTB, de COGAM, de Lambda, no tenen com a referents a les putes trans que van portar la pancarta en 1977 per les Rambles cap amunt, que van ser les putes trans les que van posar el cos quan la policia va disparar, perquè va disparar contra aquella manifestació i qui van rebre els dispars van ser les putes. No van ser ni el Front d'Alliberament Gai, ni la LSD, ni les associacions de veïns que estaven allà i estaven donant suport, però qui va posar el cos van ser les putes i no estan reconegudes a dia d'avui. I ara mateix tenim també, no només moltes polítiques transfobes, tenim moltes polítiques putofobes i jo vull aprofitar avui per reivindicar que les treballadores sexuals són companyeres del col·lectiu i que les treballadores sexuals també estan reclamant drets i garanties en aquest estat. I vaig afegir una cosa que me ve amb molt de gust dir-ho, i també hem vingut d'una catàstrofe brutal així a València i és increïble com molta gent no s'ha preguntat
on estan tots aquests treballadors sexuals a la pista de Silla, que va ser una de les zones més afectades, i com són dones que no estaven en els registres, que estarien vivint amb molta precarietat i explotant els seus cossos, ningú s'està preguntant on estan. I jo crec que amb això esta presentació del llibre l'anem a donar, no per finalitzada, anem a posar un punt inseguit. Per favor, aneu a donar un aplaudiment a esta persona, a Cristo, perquè ens queda, ara ens ha donat un poquiu més de temps per si volem fer una rondeta de preguntes. Jo me vaig apropar un poc més a aquesta persona per compartir un micro i no sé si a alguna persona del públic l'agradaria fer una pregunta o un rogatori o un suggeriment o una reflexió. Més que una pregunta és una reflexió. ¿Alguna persona no res? Vinga! Bueno, gracias por tu libro y por la charla. Y bueno, yo me preguntaba escuché el programa también de Amariconar la clase obrera, la Fénix, que ha estado súper interesante. Y me preguntaba cómo podemos conquistar esos nuevos espacios, ¿no? Cómo salir un poco de nuestros guetos, cómo superar el identitarismo sin perder radicalidad, ¿no? Porque lo que parece es que cuando salimos de nuestros guetos, si vamos a ir al Casal Fallero, donde está tu vecino el facha, la abuela, no sé qué, y vamos a llevar un show de 2 travestis en pezoneras, es como, hostia, esta peña a lo mejor se puede asustar, pero es que a la vez, ¿por qué no? ¿No? Sí. ¿Por qué no hacerlo y por qué no atrevernos a romper esos armarios? Y bueno, ¿dónde crees que puede estar ese punto entre pedagogía y no renunciar al discurso, al final? Sí. Jo crec que l'estratègia sobretot és construir ponts, perquè és de veres que moltes vegades arribem als espais com un Casal Fallero on simplement contractem a 2 travestis en pezoneres i pot semblar com confrontació amb el teu veí el fatxa, però segurament a la falla hi ha molta més gent que el teu veí el fatxa. I segurament no tota aquella gent és LGBTI, però tota aquella gent sí té necessitats compartides amb el col·lectiu LGBTI. Potser tu pots portar el show de travestis amb pezoneres, no sé com, amb mugroneres, si això existeix, però pots parlar i potser a la falla també hi ha un col·lectiu de dones que es dediquen a la neteja en una situació irregular, que també volen portar alguna reivindicació a dintre de la falla, o potser les pròpies persones que netegen la falla sempre són les mateixes i també volen reclamar que s'involucren en la neteja després de les festes el teu veí, el fatxa i altra gent. No? Jo crec que es tracta de construir majories, i les majories es construeixen sempre des dels punts en comú. No? Aleshores, no es tracta tant com d'arribar a la falla amb el teu show de travestis i confrontar a tota la falla, sinó de parlar amb altra gent de la falla amb la que tens necessitats en comú i dir un dia jo porte el show de travestis i si el veí el fatxa tu li dius que es calle i un altre dia tu portes la teua reivindicació de que així els tios també s'han d'implicar netejant i nosaltres, les persones queer de la falla, te donarem també suport. No? Cal construir ponts i buscar suport mutu, perquè jo crec que si parlem no de la nostra identitat, sinó d'allò que tenim en comú, podem construir molts ponts. Jo sempre dic que si treballem del dret a l'habitatge, del dret a no treballar, del dret a rebre una millor remuneració, perquè una cosa, treballar no dignifica, el que dignifica és cobrar. Si parlem des d'aquí, trobarem consensos amb molta altra gent que en principi lo queer li sona o ni li sona, ni ha escoltat parlar en la seva vida i diu aquest de la sopa de lletres que només volen privilegis, no vull ni saber res d'ells. Però quan tu els expliques que el privilegi que vols és tindre un puto lloguer digne o que el privilegi que vols és que no te facin fora de la feina perquè tens ploma o que el privilegi que vols és estar a la falla ballant com ell està ballant a la falla i ningú se fica en ell, des d'aquí podem arribar a l'entesa. Crec que l'aposta postidentitària és aquesta, buscar ponts. I jo estic segur que a totes les falles hi ha veïns fatxes, malauradament molts, perquè el món fallero és el que és, però també estic segur que a totes les falles hi ha gent que, tot i no ser queer, té necessitats en comú amb la gent queer i que el que cal és construir majories amb elles. Això en política marxista se'n diu el humanismo mexicano, que és amb tota aquella gent amb la que tenim la potencialitat de dur-nos bé, anem a procurar dur-nos bé. No? Doncs no res, si no hi ha cap pregunta més, a mi només me queda agrair-te la teva presència, com he dit, a Sembra per organitzar este sarau, a la repartidora per acollir-nos i sobretot a vosaltres per vindre ací a gaudir d'esta presentació en viu. Moltíssimes gràcies.
Pues bé, jo també agrair a la repartidora, a Sembra Llibres, a José Lu, a Triste Content, a Margarida Borràs, al Titi, a Rosita Mores i Mazón Dimisión, ja està. Pues